No veiem les seues cares, ni les mirades, ni les llàgrimes, però el dolor de la foto guanyadora del WordPress Photo ofega. Ina s'abraça a la seua neboda de 5 anys. Un míssil va destrossar la seua casa i van morir 4 familiars més. El WordPress Photo posa rostre a la tragèdia, ens acosta a les històries darrere els titulars. Com el terratrèmol a Turquia, Mesut Hanser agafa la mà a la seva filla, com fem quan cuidem d'un menut malalt. Però ella ja no hi és, ja ha mort. Fins i tot, darrere la bellesa de les migracions de les papallones monarca, s'amaga el drama d'una espècie en perill d'extinció i molts interrogants. Als últims 4 anys, la seva població s'ha reduït un 90%. Cómo la destrucción del hábitat por la agricultura industrial y cómo la destrucción de sus bosques en México están causando el declive de una de las grandes migraciones de la naturaleza. El WordPress Photo a Barcelona també aquest any es recorda els fotoperiodistes morts en conflictes, 1.600 als darrers 20 anys. En l'any 2023 han mort més periodistes que mai, 94. 89 són palestins. Periodistes que s'arrisquen per acostar-nos a realitats incòmodes. Com aquesta mirada d'uns nens al veure la poma que els porta la seva mare. Són a un camp de refugiats.